Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som Rodar i Rodar, sempre havíem sigut uns enamorats del cine i fa 25 anys la publicitat era un mercat molt interessant. Som una empresa que va començar sent de publicitat només, però sempre havíem tingut intenció d'obrir-nos cap al cinema i en aquests moments Rodar i Rodar és una empresa que es dedica a la publicitat, al cine i a la televisió. Jo penso que la nostra especialitat és veure les persones que tenen un potencial important, encara que no tinguin un gran currículum, i fer-les créixer amb nosaltres. Arrel una mica de l'èxit de l'Orfanato, doncs el que hem vist és que la nostra empresa ha de créixer cap a fora. I créixer amb equips d'aquí, però fer productes que es puguin distribuir per tot el món, com de fet ha estat de l'Orfanato. S'ha venut a 60 països, ha funcionat de meravella, ha sigut una cosa espectacular. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.